Els veïns de la Floresta han denunciat un augment dels robatoris aquest estiu i, per tant, demanen més ajuda a l'Ajuntament de Sant Cugat. I per explicar-vos millor quin és el problema i també com estan actuant, avui a la contraportada ens acompanyen dos dels seus veïns, l'Antonio i l'Àngela. Benvinguts els dos. Hola. Què ha passat aquest estiu a la Floresta? Pues que ha vingut un increment increïble del número de robatoris. O sigui, ja feia bastants mesos que havien bastants robatoris, però aquest estiu entre 50 i 60 robatoris en el mes d'agost. Aquests denunciats, eh? No. En total? Sí, en total que nosaltres sapiguem. Segurament han hagut uns quants més i tal, no? A més, robatoris amb total impunitat, entren de dia, amb la gent a dintre... Estem amb una gran inseguretat. De ser un poble molt tranquil, com era abans la Floresta, ara realment la gent està angoixada, no està tranquil·la a casa seva, és una gran problemàtica. A més, ha sigut aquest estiu, no? Sobretot que heu notat aquest increment. Sí, i no només robatoris, com ho diu Àngela, sobretot també la sensació d'inseguretat, perquè són robatoris, són trencament de vidres dels cotxes, un noi amb una destral va trencar diferents vidres, un altre noi venint de les Planes va començar a trencar vidres dels cotxes, el meu cas va deixar caure el cotxe contra una moto, va tornar a fer-ho però amb la meva furgoneta. Això és una cosa que ja no és només robatori, sinó que són situacions ja d'alarma perquè no saps per on vindrà el problema. Després ens hem trobat també assetjament, noies que s'han sentit quan anaven amb l'autobús dirigint-se a les Planes, o al contrari, és igual, o estan passejant per la Floresta, doncs que uns nanos han tirat a sobre, han dit coses. O sigui, és una sensació d'inquietud i d'alarma general. Menys que parlem de robatoris i potser ens ve tot a la ment aquests grans grups de robatoris organitzats. No estem parlant d'aquests casos, no? No, què va. Se sap d'alguns, hi ha gent que els ha vist, com actuen moltes vegades de dia, hi ha molta gent que els ha vist saltar valles i tal, i normalment el perfil que hi ha dels que s'han vist són nois joves, de 18, 20 i pico d'anys, inclús hi ha menors i tal. A tots els que s'han vist són magrebís, no vol dir que ho siguin tots, perquè realment aquest número tan gran de robatoris, realment hi ha bastants grups, això no ho fa solament un grup i tal, no? Perquè és el que comentava abans l'Àngela, perdona que t'interrompi en aquest cas, deies, Àngela, abans de comentar l'entrevista que amb 60 robatoris en tot l'estiu no pot ser tan sols un grup, eh? Vull dir que això és un grup que sí que els veïns potser teniu més localitzat, no? Sí, inclús es van detindre la setmana passada, dos d'ells i tal, per la policia i tal, no? Llavors, realment hi ha diversos grups, però el perfil que se sap és aquest. Són nois molt joves, realment, o sigui, no porten cotxe, van amb bosses de deport pel carrer, a vegades plenes i tal, no? Llavors, realment no són màfies, ni molt menys, ni organitzades i tal. Són xavals molt joves que es dediquen a això, es busquen la vida. Jo crec que entren en una casa, roben el que sigui, amb tot el descaro, ja et dic, de dia, amb la gent a casa, inclús veient a la gent, és increïble, cara descoberta, no... Llavors, perquè a més com els detenen, i a les 48 hores estan al carrer, realment no els hi preocupa gaire que els detinguin. Aquesta és la sensació que tenim fins al cap de mesos o un any. No tenen el judici, durant tot aquest temps ells segueixen delinquint. És la manera que tenen de buscar-se la vida. Una coseta només. A veure, sí que és veritat que la sensació que tenim és que no és una delinqüència organitzada, però sí que tenim la sensació que hi ha com unes consignes, perquè és molt raro que sigui en molt poc temps tanta gent que es dediqui a robar a la Floresta. Sembla ser que algú, o d'alguna manera, han tingut la sensació, no sé com els ha arribat aquesta sensació, però el fet és que algú ha descobert que la Floresta és un xollo. A mi m'estranya que hagi sigut de cop, perquè ha sigut començar el Nadal i pràcticament ha hagut una escalada de robatoris brutal. Què és el que passa aquí? S'ha d'entendre que aquest problema també estava al centre de Sant Cugat. Es va solucionar en part amb una actuació policial. I de sobte aquest problema ja no està al centre de Sant Cugat. Aquest problema el tenim a l'extrarràdio, diguéssim, de Sant Cugat. Clar, això també és una explicació. Aquests nanos ja sabien on podríem anar. Si Sant Cugat fallava, s'han vingut a la Floresta. I la Floresta, qualsevol nano que tingui problemes per sobreviure ara,
i no són només els magrebins, qualsevol nano, podia ser la meva filla en qualsevol moment perquè la situació és difícil econòmicament, pensar on puc viure bé. La Floresta és un lloc per viure bé, perquè la gent és molt acollidora, perquè ha sigut de sempre així, no? Llavors, si tu dones una volta per la Floresta, trobaràs gent que et saludarà, perquè no és una ciutat tancada, no és una ciutat dormitori, és un poble. Així que està a prop de Barcelona, està a prop de Sabadell i Terrassa, o sigui del Vallès, no? I què vol dir? Que són nuclis molt poblats, amb molta situació difícil per la joventut, i està la Floresta com una illa, a part de tot això, no? On és molt fàcil ocupar també espais, no? Perquè hi ha molta vivenda buida, no? On la gent és molt amable, on les cases estan descobertes, tot està obert. O sigui que aquí ha passat alguna cosa que s'ha d'entendre en el context de la Floresta. Estic convençut que si vas, per posar un exemple, he estat a Madrid algunes vegades, a les Rozas, per exemple, urbanitzacions tancades amb policies, edificis macizos, allò que dius, hòstia, per on entraré aquí? Això no és la Floresta. La Floresta fàcilment pots accedir a qualsevol lloc. Així que s'ha d'entendre el problema així. Perdona, A més, deies que la Floresta és acollidora, la Floresta és coneguda també per ser la seva activitat veïnal, que és estupenda, i us heu organitzat. Us heu organitzat a més d'una manera molt efectiva, a través de WhatsApp, amb més de 180 membres que esteu treballant, no? Jo puc dir que quasi a diari, no? Vull dir que en tot moment esteu en contacte, explicant els problemes de cadascun, organitzant reunions. Com funciona i com sorgeix també la idea d'organitzar-vos? No ens queda una altra. No ens queda una altra. Realment vam viure, perquè durant aquest mes d'agost es van denunciar, moltes vegades ni apareixia la policia, sincerament. Llavors realment vam tindre una sensació de desatenció molt gran. Llavors aquest grup ja s'havia creat feia uns mesos i ara a l'agost s'ha reactivat aquest grup i s'ha apuntat moltíssima més gent, però per això, perquè realment no volem fer la feina de la policia. No és un grup, saps, per prendre la justícia per la nostra banda, ni molt menys, però és un grup de recolzament. Perquè, clar, el problema és que a més moltes vegades entren amb la gent a dintre. O sigui, estàs dormint i sents soroll a l'habitació del costat. No pots trucar ni tan siquiera a la policia, saps, perquè no pots parlar. La trucada de la policia a vegades és lenta. I, ells fiquen sos i tots els que podem anem cap allà. Les nostres eines són botzines i xiulets, però és una manera de fer que ells desisteixin amb el robatori i que fugeixin, si cal, perquè realment que la gent estigui una miqueta recolzada, perquè ja et dic, entren inclús amb la gent a dintre i tal, i així ens va sorgir, i ha tingut moltíssima acollida, doncs perquè realment la gent se sent molt insegura. Llavors, 15 dies, ha vingut una reactivació aquí del grup, saps, de reunions, han fet grups de treball, ara el dilluns anem de marxa de la Floresta fins al ple, ja ens han reunit amb l'Ajuntament, ens han reunit amb els veïns de les Planes, amb Vallpineda, perquè tots aquests tenim la mateixa problemàtica. Les Planes fa un any que té aquesta problemàtica, i no ha hagut una reacció policial adequada pels fets, se senten també totalment desatesos. Llavors, nosaltres vam dir, què ens passarà com les Planes? Dintre d'un any estarem iguals, tenim que organitzar-nos. Tenim que organitzar-nos, i la Floresta, a més, per això som bons. Realment som una comunitat, més que un poble, quan realment ens tenim que unir i recolzar, ho fem. I aquest cop ho hem fet, i és d'alguna manera, ja que la Floresta sembla que està corrent la veu que és fàcil, d'alguna manera dir-li als lladres, la Floresta potser és fàcil, però també cuidado amb la Floresta, perquè també la Floresta ens unim i ens recolzem en moments així. A més, una de les eines que heu volgut utilitzar, em dèieu abans, era el diàleg, no? Sí que és veritat que vosaltres demanareu, ara ho parlarem una mica més de presència policial, però el diàleg que heu utilitzat a més mediadors àrabs, en aquest cas, o mediadors, una mica també per poder parlar amb aquests nois i solucionar el problema. Com ha anat el tema dels mediadors? No sé, si vols contesto jo... També ens vam veure una mica obligats, perquè a la reunió amb l'Ajuntament els hi vam presentar, vam fer la primera reunió, vam fer assemblea, i es va votar entre elles que hagués sol·licitar intervenció social a l'Ajuntament. Ells tenen educadors de carrers, tenen assistents socials, perquè, clar, aquests nois no es tracta de desplaçar el problema, es tracta de solucionar el problema de base, donar-los una alternativa. Clar, llavors, l'Ajuntament no creia molt en això i no ens van donar
recolzament en aquest aspecte. Llavors vam dir, bueno, doncs tenim que fer alguna cosa nosaltres. Llavors vam contactar amb mediadors magrebís, que alguns inclús havien treballat en centres d'ajuda a nois. Llavors, però bueno, no sé si estem a Noia, però no sé si sorgirà molt perquè, per desgràcia, aquests nois realment el diàleg no és a lo que estan molt acostumats i tant, no? És una feina també entenc que és molt lenta... Exacte, però es té que fer, encara que sigui lenta, encara que no tingui una festivitat màxima, es té que fer perquè si no l'únic que anem fent és desplaçar el problema. Saps? Quan realment a la floresta ja no estiguin a gust, perquè realment estiguin més assajats per la policia i pel poble, el que faran és desplaçar-se a una altra banda. Perquè clar, si no a les 48 hores surten, fins al cap d'un any del tenen judici, està clar que aquests nois seguiran fent-ho aquí o en una altra banda. Llavors es té que intentar una mica, com sempre, solucionar els problemes de base, encara que sigui difícil. El que sí que ja heu comentat és que en el pròxim ple del mes de setembre, dilluns dia 18 de setembre, sí que vosaltres fareu una manifestació, també anireu en aquest ple a reclamar més ajuda per part de l'Ajuntament, oi? Sí, a les 6:30 jo encomano a tots els veïnats de la Floresta i de les Planes i tota persona que sigui sensible a aquesta problemàtica doncs que s'apropi a la Floresta i que ens acompanyi per poder dir a l'Ajuntament que el problema és molt greu, que la solució no és fàcil, però que això és insuportable. És un problema que o el solucionem això o hi ha veïns que estan dient que deixaran la Floresta. O sigui, realment és molt greu. Per aquest motiu jo animo a la gent que vingui, que s'apropi, que ens acompanyi i que ens ajudi a donar solució a aquest problema. Per tant, el dilluns dia 18 a les 6:30, 18:30 de la tarda, a la plaça Miquel Ros. A la plaça Miquel Ros. Llavors anireu caminant? No, finalment no. No, perquè hi ha gent gran, bueno, no, agafarem el tren, baixarem a l'estació de Sant Cugat i d'allà sí que anirem caminant en marxa fins a... En el ple municipal. I un cop en el ple, què demanareu en aquest cas a l'equip de govern? Bueno, deixa'm fer una pregunta. Sí. Ah! Fareu pregunta? Sí, ens deixaran fer una pregunta que ja les posarem al ple. Aquest ple, aprofito per recordar-ho, que es podrà veure en directe des de Televisió Sant Cugat, per totes aquelles persones que no ho puguin acompanyar o bé estiguin interessades a saber quina és aquesta pregunta, i també quina és la resposta, lògicament. Suposo que espereu una resposta. Per part, en aquest cas, imagino, de la regidora de Seguretat Ciutadana, ho podreu veure des de Televisió Sant Cugat. Aprofitem per explicar-ho. Per tant, anireu al ple, fareu una pregunta. El que sí que ens heu comentat és que sí que us heu reunit amb l'Ajuntament, per tant, l'Ajuntament és conscient d'aquest cas, Sí. És totalment conscient. Totalment. El problema és que vam tenir primerament una reunió on estava present jo com representant dels veïns i Adrià també, un company. També hi havia algun antic regidor, en fi, i algun representant d'Izquierda Unida i també hi havia un representant de l'associació de veïns, perquè clar, ell també, l'associació de veïns estaven una miqueta espantats, no? Aquest problema era nou per ells. Què ha passat aquí, no? La veritat és que internet ha donat resultat, no? I ells també deien, com és que nosaltres no hem sabut res d'aquesta problemàtica, no? Bueno, doncs que internet realment és molt efectiva. Quan el problema és molt greu, doncs dona molt resultat, perquè és molt fàcil connectar. Però nosaltres entenem que quan més gent participi per donar solució a aquest problema, doncs millor. Va ser una primera trobada amb Izquierda Unida, la CUP, un representant, en fi, i l'associació de veïns, i jo penso que tothom es va mostrar molt interessat en trobar solució a aquest problema. Quina va ser la primera resposta per part de l'Ajuntament? La primera resposta va ser: esteu tranquil, no us preocupeu, això està controlat. Doncs va aconseguir tot el contrari, no? O sigui, tu no pots començar una reunió dient no passa res, tranquil, allò està controlat. Aquí no estava controlat res, no? O sigui, el problema ho tenim aquí i el que volem són solucions, no que ens tranquil·litzi ningú. No són nens petits que es donen un cop i diuen vinga, no passa res, això és un fantasma i ja està. No, això no és un fantasma, això és una realitat i és que no poden dormir per la nit. Això és una realitat. I que tenim nens petits que ho estan passant també malament, perquè són sensibles a aquesta tensió que estan patint els pares. Con la qual la primera sensació va ser molt negativa per part d'aquest representant de seguretat de l'Ajuntament i per concluir només dir que
va ser tot el contrari la sensació que jo vaig tindre personalment, també el meu company, en quant a la resposta dels Mossos d'Esquadra, dels Mossos i també de la Guàrdia Urbana que estava allà. Per mi va ser molt important perquè em va sentir acompanyat. Sí? Parlar amb els Mossos i la policia local, en aquest cas, i la policia local, sí. Sincerament, la sensació és que sabien el que estava passant i que no era de nou el que estaven dient. Perquè si no, en un principi, la resposta primera de l'Ajuntament és que, segons estadístiques, aquí no ha sigut un repunt insignificant. Clar, això és negar la nostra presència i negar la gravetat de la situació. Ja per acabar aquesta entrevista, em comentàveu això, aquestes reunions tant amb l'Ajuntament i alguns partits també de l'oposició, amb les forces de seguretat, en aquest cas Mossos i policia local. Heu notat alguna cosa en el barri, a la Floresta, des d'aquestes reunions, des de més presència policial? Heu notat alguna cosa? Alguna millora respecte a aquest tema? Jo diria que sí. Sí, potser hi ha més policia. Potser hi ha més cotxes patrullant per allà i tal, no? Jo, de totes maneres, també volia donar moltes gràcies als medis, tant digitals, tant de paper, tant televisius i tal, perquè, de fet, gràcies als medis és com ha reaccionat plenament a l'Ajuntament. Perquè, per desgràcia, el nostre Ajuntament de Sant Cugat reacciona molt quan se li toca la seva imatge pública, per desgràcia. Llavors, realment, vam tindre aquesta reunió, el dia següent ja vam sortir al tot Sant Cugat, després ha sigut una cadena increïble, que ens han vingut ells, ens ha vingut La Vanguardia, Cugat.cat, heu vingut vosaltres, 8TV, llavors, s'ha difut moltíssim la nostra problemàtica, i ara ja, ara diuen que prendran moltes mesures, que realment hi haurà control, control a peu, amb policia a peu, amb policia amb cotxes, amb vigilància, controls a l'entrada i a la sortida del poble, control de les cases d'ocupes, però també que es dediquin a el que són robatoris, que ara no es desvien amb altres coses, que la pretensió és aquesta i la problemàtica greu és aquesta i tal. I gràcies als medis perquè realment ens heu ajudat molt a que realment l'Ajuntament prengui mesures. Doncs, Antonio, Àngela, ens veiem el dilluns dia 18 en el ple municipal amb aquesta pregunta que ens ha comentat l'Àngela Califaran. Estarem molt atents també a la resposta per part de l'Ajuntament i esperem que d'aquí un temps en pugueu dir que aquesta inseguretat ciutadana ja no existeix. Ojalà. A veure, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.